Cap govern espanyol acceptarà mai confinar Catalunya. Encara que la crisi que estem vivint fos més gran de la que ja per desgràcia patim, Espanya no deixarà mai crear cap tipus de frontera amb la nostra nació. Abans, estan disposats a que ens destrossi un virus que ha deixat de ser espanyols durant 15 dies, ni que sigui sanitàriament. Com que això que dic és tan cru, la gran majoria dels meus compatriotes no ho vol acceptar. Ens perd la bona fe i la candidesa. Mireu, si no, com Quim Torra es va afanyar a desitjar-li públicament, i bé que va fer, una ràpida recuperació a la dona de Pedro Sánchez quan se li va diagnosticar coronavirus. En canvi, encara és l'hora que el president espanyol li desitgi el mateix al president de Catalunya quan s'ha sabut que es trobava en la mateixa circumstància que la seva dona. Faran tots els possibles per quedar-se ells el material necessari per afrontar aquesta dramàtica situació que vivim tots plegats. Si sobra alguna cosa, ens la donaran, possiblement, i si no, ja ens espavilarem. Primer són ells i després ells. No ho dubteu, la història els avala. Ara bé, hem d'exigir als nostres polítics que deixin de fer el ploramiques dient que Madrid és molt dolent i ens deixa sense mascaretes. Doncs si cal, que les defensin amb les seves pròpies mans i es juguin la cara per tal d'evitar-ho. Prou d'una vegada de tenir l'estil polític de l'esclau. Ara no ens estem jugant un finançament o unes infraestructures. Ara ens juguem la vida dels catalans.